Doncs ja està vacunat, senyor Maradona. Ja? Sí. Però no me subió nada, viste. No, és que la vacuna no puja. Ah, vacuna. La reconcha, no, disculpa, rubia. Yo me equivoqué de sitio, ¿viste? Deu-vos guard! Un altre cop aquí? Sí, em vinc a vacunar. Li he dit moltes vegades, vostè no es pot vacunar, senyor company. Ja hi som. És perquè estic mort, oi? Això és discriminació. Ei, que a mi em deien l'avi, eh? Per tant, som grup de risc. Que va, faci el favor de vacunar-lo, corre, va. Ja veurà com no serveix de res. Segui. Un moment, que em vull descalçar. Vull que els meus peus toquin la catalana terra en els últims instants de la meva vida. Un altre cop amb la murga de les sabates. No li faci cas. És bon Jan, però li agrada muntar el número per tot. És el seu tret característic. Has dit tret, Francesc? Sí, coi, Lluís. Ho he dit per treure una mica de ferro l'assumpte. Està bé. Estic llest. Avui vacuneu a un home honrat. Per Catalunya! Apa, aquí, hola! Ho veu? Ja és la vuitena dosi que llancem. I si li posa l'AstraZeneca? Potser li fa un trombe i tapa els forats de bala. Ja n'hi ha prou, sempre amb la mateixa brometa. Lluís, home, no t'enfadis, carai! Oh, quin pronto. I vostè no es vol vacunar? No. Jo he aprofitat que acompanyava Lluïset per recollir una recepta. Veurà... Aquest vespre he quedat amb la vella Dorita i m'han dit que vostès tenen unes pastilletes blaves que van molt bé per... Vull dir... Per la...